Veiem què toca avui. Ordenança de civisme. Ordenança de civisme i convivència. Francesc! Maite! Francesc! Ep! Francesc, que no es veus? Que no ho veus, que així no es fa una ordenança? Sí, potser sí. I menys de civisme i convivència. Claro, l'hem de fer entre tots i totes. Doncs, posem-nos-hi. Som-hi. Endavant. Anem a veure. I ho hem de fer entre totes i tots perquè el Palau d'Anglesola que tenim, on hi vivim i vivim molt bé, l'hem fet entre totes i tots. I parlant de respecte, doncs ho fem junts, o ens costarà molt tenir un civisme encara més bo del que tenim. Doncs és molt fàcil. Rebreu a la bústia aquesta informació, us la llegiu, veniu a la xerrada, feu la foto per implicar-vos, ens envieu la vostra proposta i... I també recollim la brossa que tenim pels carrers un dia. Exacte, i també farem propostes i també I farem... escriure la carta als Reis perquè aquest món sigui millor, no només el Palau ha de tenir més respecte. I si ho fem tot això, o almenys 3 propostes, atenció, tindreu aquesta samarreta que s'havia esgotat, que diu En plau al Palau, perquè es tracta d'això, tenir una ordenança perquè encara hi estiguem més a gust al nostre poble. Doncs jo no m'ho penso més i participo.